Hola, escriptores i escriptors i amants de les lletres en general. Soc Carla Gràcia i això és La Pàgina en Blanc. Tots hem anat alguna vegada a casa d'algun amic o amiga a sopar i ens ha dit «Prepareu-vos perquè avui he fet el meu plat preferit». És allò que proveu, agafeu la primera cullerada disposats que sigui una delícia, una mica amb por perquè ja n'havíeu tastat alguns altres vegades, i ho proveu i té aquell gust una mica eixut i clar, no li podeu dir al vostre amic. Està deliciós, deliciós. I això és el que us passa a escriptors i escriptores que comenceu. El vostre entorn us diu és deliciosa la vostra obra, però algunes coses us delaten com a principiants. Avui descobrirem què. Avui us advertim de 6 mals hàbits que us delaten com a principiants. Parlem amb Joan Vigó, poeta i novel·lista. I us proposem un exercici per assaborir l'èxit literari. Aquí teniu les 6 claus que us delaten com a autors i autores principiants. Clau número 1. El contingut. No vulgueu fer la gran novel·la que no s'ha fet mai sobre la Guerra Civil Espanyola. Perquè, a part de que ja se n'han fet moltes, no us en sortireu. És com començar a ser cuiner i voler fer un foie. Ja sé que sembla la cosa més simple del món perquè acostumem a trobar-nos-ho doncs, en un pot i tot molt ben fet i molt simple, no? Però el meu tiet, que era cuiner del Pont Vell, aquí us saludo, deia, és el més difícil de fer, l'elaboració és complicadíssima, encara que després no ho sembli. Això és el més difícil d'escriure. Fer coses senzilles, però que semblen senzilles, però que en el fons són molt més elaborades. No vulgueu fer grans obres en el sentit de que siguin molt llargues, amb molt argument, amb molts personatges. Feu històries més aviat petites i, a ser possible, no allò ai, sí, és que se sentia tan trist i estava tan ficat en el seu món i era tot tan difícil. Si us plau, que els hi passin coses als personatges. És important que els hi passin coses. La resta aneu al psicòleg. 2. Hi ha 2 tipus d'escenes que delaten un principiant. És com posar en una amanida, tirar una mica de vinagre d'aquest de Mòdena pastós i enganxós i amb sucre. Doncs això és el primer que delata un mal cuiner. Doncs el que primer delata un mal escriptor són 2 tipus d'escena. Una és la noia mirant-se al mirall o el personatge principal mirant-se al mirall i a través de mirar-se al mirall descrivim el seu físic. Tenim algun altre recurs per descriure el nostre personatge? És que potser és igual si és morè o té els ulls foscos o clars. Descrivim allò que és essencial en el personatge i que forma part del seu conflicte principal o de les seves circumstàncies. Però no ens posem a fer una descripció de DNI davant d'un mirall si això no és fonamental. Això vol dir que no podeu posar miralls a les vostres obres o que el vostre personatge no es pot veure reflectit en un mirall? No. El que us vull dir és que no utilitzeu el reflexe del personatge en el mirall per descriure'l. Busqueu altres maneres més creatives de fer-ho. L'escena número 2 que heu d'intentar evitar és el vostre personatge que, com que està trist, com representem aquesta tristor? Està plovent i mira a través d'una finestra plena de gotes d'aigua. D'acord, voleu expressar que està trist? D'acord, podem buscar una altra manera d'expressar-ho, que no sigui la que tothom utilitza, que plou, és a dir, tristesa, pluja. Intentem, a més, que no hi hagi una finestra entremig amb gotetes de pluja, perquè llavors ja és típic, tòpic, absolut. Seria molt més interessant una persona trista en un dia lluminós. Les contradiccions funcionen molt millor. O una persona
tan contenta que singing in the rain, no? Que fins i tot enmig de la pluja es posa a cantar i a ballar perquè l'amor li pot per sobre de les dificultats físiques. Busqueu això, aneu una mica més enllà. 3. La puntuació. Una de les coses que més delata un mal escriptor o un escriptor principiant és la mala puntuació. Exemple, no saber puntuar bé en un diàleg. Posar els guions massa curts, no posar bé els espais entre un diàleg i l'altre. Sé que és confús. Quan al principi comences i no ho domines, doncs és com saber dominar tots els elements de la cuina, doncs per què fan falta tants utensilis. Tu, si no ets cuiner, doncs et preguntes per què necessito un ganivet més, diferent. No, és que aquest té una punta una mica més rodona. Doncs oi que un cuiner t'ho sap demostrar? Doncs tu, com a escriptor, has de saber defensar per què necessites el punt, la coma, el punt i coma, el guió llarg, el guió curt, i cada element serveix per una cosa diferent. Tu has de saber que si poses molts punts, la teva prosa serà més curta, més ràpida, més activa. Si poses més comes, la teva prosa serà més relaxada, serà més introspectiva, potser. Llavors, saber puntuar bé, i compra't un manual de puntuació, és fonamental per demostrar que no ets principiant. 4. Sobre l'estil, també. Tu no ets el més important del teu llibre. Sap greu dir-t'ho, Ja sé que surts a la portada, ja està molt bé, però no t'hem de veure enlloc més. Si jo, mentre estic llegint el teu llibre, m'estic preguntant qui carai ho ha escrit això tota l'estona, no estic ficada en els personatges ni en la seva història, estic pensant en tu. Ja sé que t'agrada això, però no triomfaràs així. Ja sabran coses de tu. Quan els agradi molt la teva obra ja et buscaran, però mentre l'estiguin escrivint, tu has de desaparèixer. La teva prosa ha de ser transparent. Transparent en el sentit que vagi vinculada al que escrius. Si per la vinculació amb el que escrius necessites que les frases siguin més llargues, més adjectivació, endavant. Si tu vols escriure Rayuela, no t'hi posis en el primer llibre, però si vols escriure Rayuela, doncs endavant. Està lligat al sentit mateix de l'obra, però no intentis que es vegi molt que ets un bon escriptor. Ja se sabrà si l'obra és bona. 5. La teva actitud com a escriptor o escriptora. Si tu envies un manuscrit a una editorial i no el volen, no t'enfadis. No hi ha tantes editorials i segur que us trobareu. Sigues amable, accepta el fracàs d'aquell primer enviament, pregunta per què. Si són prou amables i atents, potser t'ho diuen. Això és un tresor. Si et diuen per què no et publiquen la teva obra i no et diuen el clàssic, no és que no ens encaixa en el nostre catàleg, si et diuen una cosa concreta, doncs és massa llarga o l'estil és dens o la temàtica, qualsevol altra cosa, apunta-t'ho per aquella novel·la, per millorar-la o per una altra. No t'enfadis, perquè no et publicaran més si t'enfades i no et va enlloc, a més tampoc et va bé pel teu fetge. Per tant, aquesta és la primera actitud. No enfadar-se, acceptar les petites derrotes, com feia Stephen King, penjar-te les negatives d'editorials o agents a la pissarra, i això et doni força per quan trobaràs l'acceptació. 6. I relacionat també amb l'actitud. No us penseu que sou l'únic autor o autora de la vostra agència o editorial. Esteu començant. La vostra agència o editorial no viu de vosaltres. De fet, no sé si guanyarà alguna cosa de vosaltres. Viu dels grans autors i és normal que, per tant, dediqui més recursos a aquests grans autors. Vosaltres comenceu. I com a tal, doncs heu de ser modestos. L'editorial o l'agència no es dedicarà a anar darrere vostra a fer 20 presentacions. Si vosaltres les munteu estaran encantats, però ells no invertiran energies en algú que comença. Això és una carrera llarga, de llarga distància, una marató, no és una carrera de velocitat. A poc, tot s'anirà posant a lloc, i si pots, fes tu per la teva banda.
Avui parlem sobre escriptors i escriptores principiants, tots vosaltres que voleu començar i fer-vos un nom. Una de les coses que és bo fer és llegir el que altres escriptors han publicat sobre el procés de l'escriptura, perquè així entendreu millor què és el que esteu fent. A mi m'agrada molt l'art de la ficció, sobre llegir i escriure de James Salter. Està basat en unes conferències que va donar ell i el pròleg és d'Eduard Márquez, que ja el vam tenir nosaltres, i és fantàstic. El pròleg el discutirem en un altre programa perquè es mereix un programa sencer. Però avui us volia llegir una part d'aquest llibre que diu: per norma general, els llibres que han esdevingut importants no van ser escrits per ser-ho. S'hi van tornar. Quan dic importants, vull dir considerats importants, referencials. Dubto molt que El vigilant en el camp de Sègol fos escrit com un llibre important i transcendental que canviaria vides. Jo penso que senzillament era un llibre escrit amb el cor a la mà. Matar un rossinyol no mostra indicis d'una pretesa importància, tot i que no sé el que sentia Harper Lee. M'agrada molt aquest tros de l'art de la ficció de Salter perquè expressa la necessitat del principiant, a vegades, de voler fer la gran obra. No? És aquesta clau número 1 que us deia. No vulgueu fer la gran obra, una obra que sigui transcendental. Escriure una obra que sigui important per tu, amb la qual puguis créixer durant el procés d'escriure-la, que t'expliqui coses de tu mateix, de la vida, i que, a més, pugui transmetre coses. Però no escriguis una obra per vendre, per guanyar diners o perquè et valorin més els teus amics de la infància que tant et criticaven. Això resol-ho, com dèiem abans, amb teràpia. Que quedi clar que m'encanta que comenceu, que és un moment fantàstic, perquè ningú us està esperant. Ningú espera que publiqueu i això és alliberador. Per tant, gaudiu d'aquest moment. Simplement no deixeu que l'angoixa d'aquesta gran obra que sentiu que heu d'escriure us coarti, us dificulti el camí i faci que no pugueu viure'l plenament. Mai tornareu a estar en aquest moment, amb l'obra inèdita, amb aquest buit de que ningú us conegui i amb aquesta llibertat de poder fer el que us plagui. Aprofiteu, podeu fer grans coses si no us dediqueu a pensar que heu de ser grans escriptors, sinó simplement escriptors i escriptores. Joan Vigó és poeta, rapsode i narrador. De la seva obra destaca el poemari Pastor d'Antenes. Recentment ha publicat la novel·la Vides potser. És molt difícil quan escrivim. A vegades algú que comença explica tot i quan se li diu no, és que has de mostrar a través d'imatges. És difícil fer aquest salt. Com ho fas tu? Com t'inspires en trobar imatges? Jo amb això soc autodidacta 100%. És a dir, ni tinc carrera universitària ni vaig anar a cap escola d'escriptura. Simplement la meva escola ha estat llegir com un animal des de molt jove i amb les antenes molt posades perquè un llibre sempre et porta un altre. I de tant llegir i després de tot el que et vas alimentant, el que en diuen l'ànima, no? Que si pintura, que si cinema, que si... És a dir, d'alguna manera he actuat sempre per intuïció, més que per mètode. En el teu cas és fonamental l'estil, la musicalitat de les paraules, de les frases, i això enriqueix moltíssim la lectura. Nosaltres els recomanem als escriptors que comencen a llegir, i com tu molt bé dius, doncs llegeixes moltíssim i està a la teva gran escola. Com llegeixes perquè puguis absorbir aquest vocabulari, no? Aquest estil tan intens? Llegeixo sempre doblegant primer, si estic por ahí, que no estic a casa, doblegant puntes de pàgina i després subratllant i embrutant el llibre, maltractant-lo, posant-hi papers, posant-li gomets o posant-li el que sigui per marcar, de vegades reproduint fins i tot amb una llibreta coses que m'han agradat molt.
a mi el que em sobta, ara que parlaves de la gent que dius que comença i tal, és que hi ha gent que vol escriure sense haver llegit. Això a mi em té fascinat. S'ha de tenir en compte la tradició. La tradició és tots els milers de persones i d'autors que ens han precedit i tenir-ne en compte els que a tu t'agraden, no els que es diu que són els millors, perquè amb aquesta manera de ser autodidacta també et deixes perdre molts clàssics pel camí. Però bé, has de llegir molt per saber com es fa, no? Des del meu punt de vista. Jo crec que portem ja uns anys en què la poesia troba més el seu públic i, de fet, hi ha editorials, han crescut dins del marc que sempre és la poesia, no? Estaries d'acord amb això? Creus que està millorant la seva popularitat, la poesia? Jo crec que ha millorat en quant als escenaris on es pot escoltar poesia. És a dir, ara, amb l'eclosió de les llibreries independents, és molt més fàcil poder assistir a un recital, ni que sigui de presentació d'un llibre, o de 2 o 3 poetes que es posen junts i que cadascú amb el seu llibre i fan un recital conjunt. Això sí que és més fàcil. Quan el públic és sempre el mateix i cada vegada és menys. Això ho hem de tenir clar. No hem d'oblidar-nos que estem parlant de marginació dins de la marginació. Literatura, marginació número 1. Literatura en català, marginació número 2. Poesia en català, marginació número 3. No? Estem en un dels barris de pitjor estofa de l'assumpte. No? I per què escrius poesia? No, jo escric perquè necessito escriure. És una part de mi mateix. És de les poques coses que no em poden prohibir i que estaran amb mi sempre, no? Em vagin les coses bé o em vagin malament. I si no tinc un paper i un llapis per escriure, podré escriure de cap, no? En molts llocs he vist que et denominaves o et denominaven com part dels escriptors o els poetes de l'original. Els hi pots explicar això als espectadors? L'Original és un espai barceloní que fa molts anys que funciona i que cada dimecres, des de fa molts anys, s'hi pot anar a escoltar poesia. A mi això de generació original em fa molta gràcia perquè som una generació que no tenim en comú uns anys de vida, sinó el lloc. El lloc és el que ens ha unit, no? Jo vaig tenir la sort de que sempre ho explico, la Núria Martínez Bernis, poeta grandiosa i fenomenal, en un moment donat vam coincidir laboralment a la mateixa feina. Ens vam fer amics i un dia em va portar a l'Original, em va presentar el Josep Pedrals i allà va començar tot. Va ser quan vaig començar a tenir contacte amb gent que també escrivia com jo, el que passa que jo escrivia sol i no tenia possibilitat de contactar, no coneixia cap cercle. Sense l'Original jo no estaria aquí parlant amb tu. Parlem de principiants i una altra de les coses que feu molt quan comenceu és escriure sobre escriptors. A mi la veritat és que és un tema que m'apassiona i de fet l'Abisme, el seu protagonista és un escriptor i el proper llibre que trec, ens recordaran, també és sobre Goethe i Schiller, 2 escriptors, per tant és un tema que m'apassiona. Però sí que és cert que molts escriptors i escriptores quan comencen escriuen sobre el que els hi preocupa, que és el fet de ser escriptors, no? Doncs traiem-nos això de sobre, què us sembla? Avui us proposo un exercici sobre un personatge que és un escriptor o una escriptora. Un escriptor o una escriptora, però no en hores baixes, sinó que triomfa. Què sent aquest escriptor? A veure si ho expliqueu bé. Doncs fins aquí el programa d'avui sobre els principiants. M'encanteu, principiants que comenceu i que sé que arribareu molt lluny. Endavant! Si voleu recuperar els nostres programes, podeu fer-ho a través de FibraCat TV a la carta o a través de les meves xarxes socials. Si teniu qualsevol dubte, si voleu suggerir nous programes o ens voleu deixar els vostres comentaris, estarem encantats. Que tingueu una bona setmana i escriviu molt.